El gall, el drac i el conill estan de festa aquests dies amb motiu de les festes del Carme. La cercavila va ser el tret de sortida on varen ballar aquests tres personatges, amb més de 100 anys d'història a les seves esquenes. Centenars de persones grans i petits voltaven pels carrers d'Olot seguint aquests personatges de la faràndula per gaudir de la música de la qual tots ens sentim orgullosos. Tothom volia apropar-se a aquests elements de la faràndula per fer-se la foto o un selfie. El conill amb una setantena d'anys a sobre, aquesta vegada tenia 50 kg menys que altres anys. Tavi Algaror i Àngel Rigall van estar treballant en una rèplica de la figura original, aportant millores tant en el disseny com en la portabilitat. El nou conill era fet amb fibra de vidre, és més lleuger i fàcil de portar. La penya i els morruts també han estat implicats en la nova figura del conill. A la nit, el color de les llums varen canviar per donar pas a una de les tradicions més consagrades del nucli antic d'Olot, per celebrar la Diada de Santa Carme en el barri del Carme. Es tracta del Ball del Drac i el Pollastre. La plaça del Carme es va emplenar i es va començar a ballar sardanes al ritme de l'orquestra. Poc després es donava pas al drac amb les seves flames i el pollastre amb la seva música característica van fer gaudir a tots els espectadors que van aplaudir i seguir els balls al ritme de la música.